Seient? Com potser ja sabeu, el volcà Monsecopa comença a despertar-se. S'ha hagut d'evacuar la zona del voltant. Com a conseqüència, el nostre institut acollirà els alumnes dels Yellows. Recordeu que hi ha les normes del nostre líder i cal seguir-les. Res de relacions personals entre els dos grups. El perill de contagi és molt gran. Res de contacte físic. Res de contacte físic. Els controlers estan aquí per vetllar per la vostra salut. Ho fem pel vostre bé. Atenció! Avui no podreu sortir al pati. El nivell de contaminació supera els límits de seguretat. Ho sento, malauradament vivim en una crisi climàtica. Hola, Wilfred. Hola, Èlia. Com ha anat el dia? Doncs com els altres. I tu? Estava escoltant música. Una cançó que t'agradaria. Ah, sí? Reprodueix. Reproduint cançó. Com coneixes a Wilfred? Èlia, vine, hem de parlar. Mare de Déu, quin desastre. Ni se t'acudeixi acostar-te a aquests malalts, ni se t'acudeixi. Que sí, mamo. Et podria canviar de centre. Per mi, cap problema. El que no vull és que tinguis cap relació amb aquesta búrria. Ni que visquessin a les clavegueres. Nena, és que no et vull perdre també, tu. Hola. Hola, petit. Què tal? Hola. Hola, carinyo. Com t'ha anat el dia? Doncs saps què? Els Yellow ara van a la nostra classe, per allò del volcà. Calleu, que ara fem per la tele. Informatiu amb una notícia desoladora, provocada, novament, per aquesta crisi climàtica que patim des de principis de segle. L'illa de Sicília ha quedat totalment submergida sota tones de lava, fruit de l'erupció del volcà Etna. El nostre meteoròleg que ens n'explicarà els detalls. Doncs sí, Dolors. Com molt bé deies, malauradament, la famosa illa de Sicília ha desaparegut. No. Avui a les 6 de la matinada s'ha començat a despertar el volcà Etna. Cap a les 8 s'ha produït una gran erupció que ha afectat un radi de 100 quilòmetres. Hi ha hagut centenars de morts i molt pocs han pogut sobreviure i escapar-se. Però això no és tot. Aquest fet ha començat a tenir conseqüències que ens afecten de ben a prop. Sembla que el volcà Monsecopa comença també a despertar-se i això ha provocat l'activació del... Ja hi sou un altre cop. Que mierda. Marc, sisplau, ves-les a encendre. Ells mirant la tele quan volen, nosaltres amb problemes d'electricitat...
Dutxant-nos un cop a la setmana i encara gràcies. Crisis de merda. No, és que ja en tinc prou. N'estic fins als nassos. Tu, saps que no l'has soltat, tio? Què fas? Mira com ha quedat aquest. Hòstia, tira ja, hòstia. Joder, tio. Quina putada que sigui dels altres. Amb bona que està. Tu, però vigila, et pots posar en problemes només en tocar-li la mà. Ja. Jo passo de tot això. Menys mal que aquí ens podem treure aquelles putes màscares per respirar una mica d'aire. Sí, sort que tenim l'últim pi. Joder, no pot ser. Estàs veient això? Nou dispositiu connectat. Au-delà des orages, je pars en voyage, mon âme au vent, le cœur éléphant. Je suis parti d'ici pour rencontrer la vie, être vivant énormément. Sur les épaules des géants, le cœur éléphant. Voir au-delà de nos vies. Poser sur un rocher, se laisser aller à pas de géant, le cœur éléphant. On prendra notre temps pour découvrir la vie, aimer les gens énormément. Sur les épaules des géants, le cœur éléphant. I què fas, boig? Vols que mori o què? Et volia dir una cosa. No vull saber res. És molt important. Corre, corre. Benvinguts a la sessió de control. Esteu fent molt bona feina. El líder suprem us felicita. Comencem amb l'ordre del dia. Com veieu, els resultats són bastant satisfactoris. La corba de natalitat està baixant en picat. Això és bo. Si continuem així, d'aquí uns anys, els Blacks seran història. El líder suprem encomana que feliciti els dos directors. Congratulations.
Durant tot aquest temps heu estat convivint Blacks i Yellows i heu fet una gran tasca de contenció. Ens estan enganyant. Marxem d'aquí, sisplau. No, espera. M'havíeu de dir alguna cosa? Doncs en realitat et volíem ensenyar una cosa. Joder, no pot ser. Estàs veient això? Però ell és dels Yellow, no? Sí. Ja t'ho vaig dir jo que ens estaven enganyant. I ara què fem? Jo crec que això no es pot quedar entre nosaltres. Hola, nois i noies. Esperem que estigueu gaudint d'aquesta festa de Nadal. Primer que res, agrair la presència del nostre institut, però, abans de res, també agrair que no ha passat cap tipus d'incident a l'institut, que tothom ha respectat les normes de convivència i esperem que continuï així fins finals de curs. Que continuï la festa. Gent, ens estan enganyant! Bé, nois, us acabo de repartir les notes del primer trimestre, ja sou al quart d'ESO, ara vindran les vacances de Nadal, vosaltres molt potencial...